Consell Comarcal ja fa força setmanes que s'està reunint amb diferents AMPAs i amb diferents proveïdors, aquells transportistes, aquelles persones que bàsicament es troben a primera fila davant del problema. I ens estan reclamant que, evidentment, que la situació ha esdevingut inaguantable. Si aquest curs ja serà molt difícil tancar-lo per totes aquestes AMPAs i per tots aquests proveïdors, doncs encara angoixa més, com és natural, que el curs vinent no quedi aclarida. Ara per ara el Consell Comarcal no té més capacitat per afrontar més pagaments si no arriba a les aportacions des de la Generalitat. En el seu moment el Consell ja va fer un avançament de 40.000 euros per poder fer aquesta sèrie de pagaments i ara no dona de més ja. Davant d'aquest marge, doncs ens preocupen bàsicament dues coses. Primer, l'impacte econòmic que està tenint això sobre els proveïdors, com ara us deia. Les AMPAs ja estan fent un sobreesforç per aguantar aquesta situació i sabem que la situació és molt dura. I d'altra banda, els proveïdors dels transports exactament el mateix. I ara per ara l'administració no està podent complir amb les seves obligacions. Aquesta situació està comportant que famílies que gaudien de beca escolar de menjador ara per ara no puguin afrontar la seva part no becada. Les AMPAs, trobant-se en aquesta situació, han demanat en alguns casos, i entenem evidentment a contracor d'elles, demanar a aquestes famílies que facin càrrec de la beca que justament els ha estat concedida. De manera que arribem a una situació del tot paradoxal. Una persona que ha estat becada perquè té unes necessitats, li demanen, davant d'aquesta situació, que de moment afronti ella mateixa econòmicament aquesta situació. Famílies que sabem de serveis socials amb unes complexitats difícils, no estan anant a menjador. No estan anant a menjador perquè no poden afrontar aquesta part de pagament. Això comporta que aquestes famílies, algunes criatures, no facin el menjar que tenien controlat, l'àpat que tenien controlat des de serveis socials diaris. De les 849 ajuts que hem donat de menjador escolar, 74 han acabat causant baixa i 113 han utilitzat el servei amb oscil·lacions d'estada dels infants al menjador. Justament aquestes oscil·lacions es donen pel fet que ells han de pagar una part en el menjador escolar per poder-hi fer front. Doncs com no hi poden fer front, hi ha aquesta irregularitat en les reunions amb el Departament d'Ensenyament, no són prou resolutives ni aclaridores. Necessitem algun tipus de resposta ara per saber què podem afrontar amb unes mínimes condicions al curs vinent. Aquest no deixa de ser l'episodi més d'aquest curs, un episodi més. No és la primera vegada que convoquem els mitjans per denunciar aquesta situació. Malauradament això ja està provocant una certa conflictivitat social, cosa que nosaltres no podem permetre, perquè jo crec que aquest Consell Comarcal ha tingut una lleialtat exquisita, institucionalment parlant, amb el departament. Però sí que és cert que arriba un punt en el qual dius, escolta'm, nosaltres continuarem sent lleials, però hi ha un punt més d'exigència, i aquí ja em reservo quines són les mesures que prendrem, perquè són mesures que volem compartir i consensuar tant amb les AMPAs com amb els diferents proveïdors. Home, ens sembla injust que tots els consells comarcals es tractin per igual de la mateixa manera, perquè hi ha consells comarcals que tenen capacitat de regenerar tota una sèrie de recursos perquè gestionen residus, aigua o altres serveis, que això els hi dona una tresoreria potser diferent a altres consells comarcals. En aquest sentit entenem que el departament ha de ser conscient i per tant també hauria de vetllar perquè aquells que malauradament no tenim aquesta capacitat de generar recursos puguem disposar d'una tresoreria diferent. No tindria tampoc massa sentit que renunciem a les competències, però sí que és cert que per poder assumir les competències també hem de garantir el finançament, i si això no es produeix, doncs aleshores haurem de decidir en el govern del Consell, amb la resta de grups municipals, quina és la nostra actitud.